Som el que som perquè algú es va deixar la pell per nosaltres i ells haguessin volgut que ens trobéssim avui tots reunits i benvinguts i amb el seu esperit. I és aquesta l'herència que volem deixar als nostres fills, nets, nebots, cosins. Gràcies a tots per haver vingut. Una estona per la memòria. Segona cosinada de la família Om, procedent de Cal Armengol, a Monistrol de Calders. A Monistrol de Calders hi ha el Mas de l'Om i la Riera de l'Om. I segons la tita Maria, l'avi Esteve tenia escrit darrere del carro en un cantó Om sense H i l'altre Om amb H, com si l'H fes majúscula la paraula. Va arribar l'època de registrar els DNIs per primera vegada i el Josep Prat Om, capellà de Cal Estudiant, la va liar. Va dir que molts cognoms de Monistrol són d'origen occità, per tant era Om amb H. Anys després va reconèixer el seu error. En Josep de Caltianet, que avui té 90 anys, fill de l'oncle Tianet, ens diu que al carro de vela de l'avi hi havia una O, de Om grossa, i que ell sempre ha dit que era Om, O-M. Aquest és el Mas de l'Om, un mas petit i antic que estan restaurant en Monistrol de Calders. Aquest és l'Esteve Omplà, l'avi de Cal Armengol, pagès i comerciant. També feia estraperlo quan anava a mullar. A baix, al barri, venien cistells i carbó. I li deia a les seves filles que mullessin el carbó, que amb la humitat pesava més. Punyetero! I la seva dona, l'Anna, se la dic que tot, o la iaia Anita. Darrere, fumant, l'oncle Tianet, Sebastià Omplà, germà de l'avi Esteve, i es va casar amb l'Anna Puigmartí i Puigmartí. Pensem que podria ser la Filomena Omplà, germana de l'avi. Va estar uns anys a França i al tornar va viure a Cal Tianet amb el seu germà, el Sebastià Omplà, ja que va tenir que ingressar a l'Anna Puigmartí per una malaltia. Jaume Omplà, un altre germà de l'avi Esteve. Es va casar amb la Maria Florenza Ezequiel i va acabar vivint a Sant Cugat. Aquí tenim en Jaume Omplà de Sant Cugat amb la Justina Omplà de Cal Catot. La Justina Omplà, una altra germana de l'avi, es va casar amb en Joan Terrés Puigmartí i va viure a Cal Catot, on tenien la centraleta de telèfons del poble. I aquesta casa és Cal Catot. Segons el Josep Om Puigmartí de Caltianet, aquest fou el Josep Om, el seu avi i el nostre besavi Om de Cal Armengol. No sabem qui és aquesta família, però podrien ser els nostres avantpassats. Hi trobem la Justina i en Jaume Om de jovenets, però no reconeixem a ningú més. Germans, cosins, tiets, la besàvia? Des de Cal Armengol i mirant cap a Cal Paneta, veiem que passa la processó. Durant molts anys a Monistrol feien catifes de flors per Corpus i després les van substituir per serradures tenyides, de vius colors. Festa major amb gegants, davant de Cal Armengol. En aquella època hi havia molta afició a fer teatre. Esclar, no hi havia mòbils. En la primera hi podria haver la tita Maria, en la segona foto la tita Dolors i en la tercera la Matilde. Aquí feien les noies el centre parroquial al teatre. Aquí tenim la tia Filomena amb la iaia Anita al balcó de casa. Se'm fa estrany no veure-la de negre. Els dols en aquella època eren llarguíssims. Aquí trobem la iaia Anita amb 8 dels 9 fills que va tenir. A dalt, l'Àngel, el Pepet, la Josefina, el Maties i la iaia. I la Dolores. I a baix el Sebastià, l'Anita i la Maria. Només hi falta el Valentí, que encara no havia nascut. Aquí tenim el tiet Valentí. La major part de les fotografies dels avis ja són avis. Sempre van de negre, però molt guapos, molt elegants.
Com deia l'avi, és millor que pensin que entens que no pas que no entens. Les processons abans eren molt concorregudes i era un lloc on les noies podien fer-se veure. Veiem la Matilde i la Dolors Hom en aquesta. Això és Cal Armengol tal com era abans. I a la frontissa de la porta hi posa H. Catot, 1766. I sabem que al carrer de la Maiola 28 hi ha una casa que a la frontissa hi posa Jaume Armengol. Les es àtones en català central es pronuncien A i així ho van escriure. Hem de pensar que a l'edat mitjana i amb la pesta negra, al segle XVII, va morir el 50% de la població a Catalunya. I aleshores hi va haver molts canvis de cases i famílies. I en algun moment d'aquesta història van espadegar els Hom en aquesta casa pairal. Podria ser l'oncle Tianet, perquè era molt presumit. I net. Una mestra, una majordoma... o venir de Sant Cugat, o de les Escales, o... Aquests serien de casa bona, ja que l'única que seu és la més jove. També sabem que l'àvia Anita va fer de dida, ja que lletava un altre fill d'una altra dona al mateix temps que el seu. Ei, aquí el tenim! Aquest és el familiar més gran avui dia. El Josep Hom Puigmartí, que es va casar amb la Victòria Soto. Perseguint l'hereu, va tenir 6 filles, 6 àngels. Aquí tornem a tenir els avis. Que guapos! El Josep, el tiet Pepet i el tiet Maties. Molt jovenets! La família quasi al complet. I falta la Josefina, que era al sanatori de Sant Boi, i el germà, l'Àngel, el segon, que va morir a Moià. Els avis el van enviar a una família que no tenien fills i mesos després va morir per una malaltia. Aquí tenim el Josep Hom Saladic, el tiet Pepet, de Cal Armengol. L'Àngel, quins llavis més sensuals! El tiet Maties, quina planta! La tieta Dolors, la tieta. El tiet Ramir, i aquest bigotet. La tieta Josefina, que va néixer després d'haver tingut la verola l'àvia Anita. La tieta Maria, carai, quins llavis carmins. El tiet Sebastià, cara romàntica. I el més jove, el tiet Valentí, com un actor de cinema. Segur que sabeu qui són? A Escola de Nois hi trobem el tiet Ramir i potser el tiet Sebastià. La família Fèlix Escales, prou coneguts pels avis de Cal Armengol, van demanar a l'avi una filla per cuidar els seus bessons. I van demanar per la tieta Dolors, però malgrat ser més jove, van decidir que fos la Maria Vicenta, la tieta Maria, la que se'n fes càrrec. Que guapa, aquí amb els bessons. Un dels bessons, el Fèlix, va ser un famós traumatòleg a la clínica Quirón i l'altre, en Romà, un famós musicòleg i flautista. La Maria vivia amb la família Escales a Diagonal Tosset i alguns estius els passava a la casa de la família al passeig marítim de Mallorca. Coses del destí, aquest dibuix a color l'he retrobat a través d'una amiga de Vilanova i la Geltrú i un net dels bessons amic d'ella l'ha vist tota la vida penjat a la cuina de casa seva. El tiet Pepet era ben guapot. El tiet Pepet a l'Emili. La
tieta Francisca Puig Ginesta, la dona del tia Pepet. No direu que no era guapa, oi? Aquest va ser el casament del tiet Pepet de Cal Armengol amb la Francisca de Cal Calvet, i apareixen els avis també. I amb la resta de les dues famílies de Cal Armengol i de Cal Calvet. El casament del tia Pepet amb la tieta Francisca, els avis Esteve i Anna, i el tia Plantí i la tia Filomena, la Mercè i l'Anna Maria. Qui era aquest angelet? L'Anna Maria? La Mercè i l'Anna Maria darrere al mig, a l'escola. El tiet Sebastià carretejant a la Mercè. La Mercè de Cal Armengol, la filla gran. La Mercè muntada sobre la moto del tiet Sebastià. Aquí tenim l'Anna Maria. Ara és el torn d'en Josep. La Mercè a l'escala de Cal Tianet o de Cal Armengol? El Josep Om Puig, el fill petit. El Maties Om se la dic, molt guapot també. No direu pas que no era guapot. Sembla un actor de cinema. Es va casar amb la Maria Teresa Camps Casarramona, de Cal Cansastre. Les noies al ball trobaran un ballador com cal? L'Anita, la Dolors, la Maria... El tiet Ramir porta la tieta Anita en moto. Instants de la vida de Monistrol de Calders. Aquí veiem, entre d'altres, la Maria, aquí la Matilda i la Maria, i la Dolors, l'Anita i la Maria. Entre d'altres, hi ha el Sebastià Om, el Valentí Om i el Joaquim Prat. Ja els aneu reconeixent a tots, oi? El tiet Ramir a l'Emili. La Mercè de primera comunió. Aquest vestit de primera comunió el van portar la Mercè, l'Anna Maria, la Matilda i la Dolors. Però, com van fer modificacions, elles no ho van saber fins molts anys després. Primera comunió de l'Anna Maria Om. Semblava una núvia. La Mercè i l'Anna Maria Om Puig a l'escola. El Josep Om Puig, foto de l'escola. Molts estius el Carles Camproví i la Maria Om enviaven en Santi a Cal Armengol o a Cal Marfà, temps inoblidables. El tiet Ramir Om se la dic. Fent l'Emili? Estava massissot, oi? Hi ha fotos conegudes i d'altres retrobades. Aquesta no sé on eren ni qui són, però sembla l'embalat que feien per festa major a Cal Coell. Potser al final a la dreta hi ha el tiet Sebastià. La tieta Anita a la dreta a la cuina de Cal Armengol. Al costat, la cisqueta de Serramitja. El tiet Ramir amb un amic, havent dinat. Al pis de la Diagonal, pis de solters del Sebastià, el Ramir i el Valentí, la Maria Om se la dic de visita i el Ramir en pijama. El Ramir fent broma amb els amics.
fumando espero la chica que yo quiero. Seria aquesta l'afortunada? Semblava bon noi. Ho era? Que joves que es veuen el tiet Ramir i la tieta Anna Maria. El tiet Ramir porta la tieta Anita en la Vespa. Mirades de complicitat. El tiet Sebastià a Sitges. El tiet Sebastià en bicicleta. Un altre actor de cinema. Ah, no, és el tiet Valentí, com se la dic. El tiet Valentí amb el Carles Camproví i el Matías Om, de nanos. El Matías Júnior i el pare Matías Om se la dic. La cosina Montse Om Camps. En aquesta foto sembla una nina. 3 princeses sostenint una granota, el Matías Júnior. La tieta Maria Teresa Camps, a la dreta, el tiet Matías i al centre, el Matías Júnior. La família Om Camps i algun altre cosí, pescant. No veig el tiet Matías saltant la corda. Mentre es veuen a la font de sota l'església. Què feia la tieta? Cantava? El Matías Om Camps, o Matías Júnior, a cal Capsastre, de petit ja deixava entreveure què faria de gran. Gallines, oques i periquitos. D'esquerra a la dreta, el Josep, l'Anna Mari, la Montse, l'Anna Maria i la Mercè. El Matías Om Camps, de Provença, el Matías Júnior, l'únic noi entre noies, i no el van mimar? El Matías Om amb la Maria Teresa Camps, amb el Matías i la Núria, i la germana de la tieta, la Núria Camps de Casa Ramona, de cal Lapsastre. L'Anna Om se la dic, la tieta Anita, al portal d'on vivien i tenien la perruqueria, a l'avinguda Diagonal. A la dreta, el Sebastià Om se la dic. Feia la cara d'home feliç. Estaria enamorat? El segon jugador del rengle de dalt, començant per l'esquerra, és el Valentí Om se la dic. La Dolores, la Nita i la Maria. Només hi faltava la Josefina. En Ramir Om se la dic. Era el més presumit. A l'esquerra el tiet Sebastià amb un amic. La tieta Maria Om se la dic, de jove. No li digueu, Vicenta, que no li agradava. En Carles Camproví Soler, el servei militar. També va tenir bon gust la tieta Maria. Un altre cop, la tieta Maria. El tiet Carles d'enamorats. La tieta Maria Om amb un conegut. Des del balcó es veu el món molt millor. Fos per excursions, per l'escola, per l'església, per celebracions, sempre era en colla. Les noies fent un bany de peus a la riera. A la dreta hi ha la tieta Maria.
A l'esquerra, la tita Dolors. La tita Anita a l'escola. Aquí veiem la tita Dolors, el tiet Maties, la tita Maria, el tiet Sebastià i el tiet Ramir. La tita Anita, amb una amiga de Barcelona, i la Matilda, de pícnic, a Monistrol. Les tres Maries, la tita Maria, la tita Dolors i una altra Maria que no conec. Casament de la Maria Om i en Carles Camproví. La Maria Om era la Maria Vicenta, però es va fer treure el Vicenta, que no li agradava. A la seva esquerra hi ha el padre Josep Prat Om, fill de la germana de l'avi Esteve Omplà, de Cal Estudiant, que els va casar. El Quim, de Cal Estudiant, el seu germà, li dèiem el tio Gordo. Aquí està guapo, però, com tots, es va engreixar. Visca els nuvis! I l'arròs? Potser en aquella època et llançaven teules. Pana a la cartera. No et pots refiar ni del taxista. La Maria Om i la Matilda Camproví al pati del carrer dels Enamorats. Van tenir una botiga de queviures al 27 i al 23 una verduleria, on hi havia la Matilda, que durant uns anys va viure amb els tiets, ja que li va demanar l'avi de Cal Marfà d'ajudar la Maria, suposo, per la mort de l'Esteve Maria. L'Esteve Maria va morir amb una setmana de vida per un tema de cor, patant la xerrada amb les veïnes del carrer. L'Anna de Moià va anar un dia a la botiga del carrer dels Enamorats a visitar la tieta, guapíssima, vestida amb una bata blanca i els llavis carmí, i aleshores va arribar el tiet Carles, que treballava a Finques d'Ilme. I l'Anna va veure com a la tita Maria se li il·luminava el rostre, besava d'amor, i aquest record li va quedar per sempre. Foto al fotomatón. Cap l'any 1956 no hi havia el cedre a l'església. El cedre que va plantar la tita Matilda i la germana del rector d'aleshores. La Maria Om, amb el Carles Camproví, l'avi Pius Camproví i l'hereu Carles Camproví Om. En Carles Camproví Om. En Carles al pati del carrer Enamorats, segurament guixant les parets. L'oncle Tianet encara no havia fet el magatzem. El Carlitos era el primogènit. Aquest és el Carles Camproví Om. 2 anys després va néixer l'Esteve Maria Camproví Om, però va morir amb una setmana de vida per un problema de cor i va ser el segon fill. En Carles Petit i el Maties Júnior, al mig, el tiet Valentí. Bateig de l'Esteve Maria Om, padrins la tita Maria Teresa de Cal Marfà i l'avi Esteve Om de Cal Armengol. Bateig de l'Esteve Maria a la catedral, en família i cosinets. En Carlitos de nou. Segons la Matilda, la tita Maria va anar 6 mesos zombi pel carrer, després de la mort de l'Esteve Maria, el seu segon fill. La Matilda, en Carles i el tiet Carles, el dia de la Palma. Sembla el bateig de l'Anna Mari, oi? Bateig de la Nuri. Padrins, el tiet Carles Camproví Soler i la tieta Núria Camps Casarramona. La família Om Camps, família nombrosa. Quin goig!
La Montse Camps, guapíssima. Potser aquí ja festejava? Primera comunió de la Núria Camps. Pescant al Pla de Cardona. Després de la mort de l'Esteve Maria, el naixement d'en Jaume Camproviom, en Santi, el tercer fill nascut, va encarrilar les coses. Els padrins foren la Francisca Puig Ginesta de Cal Armengol i el Jaume Camproví Soler de Cal Marfà. El sentiró per la tita Matilde, esclar. Eren guapos els padrins, oi? Fou a la catedral i hi eren tots. Uns anys abans, al pati del carrer Enamorats, en Carles juga amb les capses buides. Tots els germans es van volcar amb la Maria i contínuament la visitaven. Encara hi havia el petit Carles. En Carles ha crescut una mica. En Jaume o Santi, de nadó. Un dia de la Palma, en Carles Camproví i la Maria Om, en Carlitos amb el Palmó. No hi havia perruquers o barbers en aquella època? Semblava un gitanet, o potser ja era hippie. En Carles i en Jaume, en Santi, fotos que tots tenim. El pati de la Diagonal amb el tiet Valentí i el tiet Ramir. Aquí s'hi ha afegit en Carles Petit i el tiet Sebastià. Recordo que el tiet Ramir era molt de la canalla, ens enlairava i ens feia riure. En Jaume o en Santi, al pati de la Diagonal. Tots amb el petitó, ara la dia de nita. L'Anna Maria, quan vivia a Lluïsenyer, era perruquera i una noia guapíssima. Quan va morir la seva mare, la Francisca de Cal Armengol, la van portar a viure a Barcelona. Ja de nena. La Mercè vivia a Monistrol i portava la casa de ben joveneta. Fotografia a l'escola penso que fou a Pàrvols. La Maria li comprava un brioix ensucrat que comprava a la pastisseria de la cantonada abans d'anar a l'escola. Bateig de la Mati, padrins la tieta Matilde Camproví i en Soler, i el tiet Pepet Josep Om se la dic. La Matilde Camproví Om, la Mati. La Mati amb la tieta Anita, al pati de la Diagonal. En Josep Puig, el tiet Antoni Anglès, marit de la tieta Matilde, la Matilde Camproví, i la Maria Om, al cotxet segur que hi havia la Matilde Camproví Om, i darrere la tia Filomena. La tieta Anita a la font del Collet. La tieta Anita i la Matilde, fent punyetes? Ha, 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 ha. En Carles i en Jaume, al parc de la Ciutadella. La tieta Matilde fent carinyos al Carles. Esclar, era el més guapo. Primera comunió del Matías Om, de Provença. Quin goig de cosins. Primera comunió de la Núria Camps. Era guapo i ho sabia el punyetero.
Hi va haver una època que en Cobalt anava a Monistrol de Calders per temes de salut i de clima, i d'aquí va sortir aquesta foto dels jugadors del Barça sobre el carro del tiet Pepet on ell porta la mula. Joan Segarra, Gustau Biosca, Eduard Manchón, Jordi Vila. Al balcó la Carme Casarramona. Porta el carro el Josep Om, Lluís Pilai i la mula és la Lleona. Darrere, a l'esquerra, hi ha la tia Justina Om Pla, de Calcatot, germana de l'avi Esteve. A Calcatot tenia l'antiga centraleta de telèfons del poble. Aquí trobem el tiet Sebastià Malfeliu Tarrés, de Calcatot, fill de la tia Justina, germana de l'avi i pare de la Nati. El pare i en Jaume, en braços, pel bateig de la Mati. Tites, tites! Un dia de la Palma. A ca l'oncle Tienet, amb en Josep de ca l'Armengol. En Jaume i la Mati al carrer dels Enamorats. En Jaume amb un jersei que li va fer la tieta Maria. El tiet Carles al pati d'Enamorats. Havia begut vi? Perdent la compostura? Al pati del carrer dels Enamorats. La família Peluquín, amb l'Àngel Om Veger. La Maria Om omplint el canti a la font del Collet, amb el tiet Maties, la Maite, la Montse i la Mati. La Mati amb el Rami, avui Ramir Aicris Om Veger. L'Àngel Om Veger de nadó. En Jaume els clients del barri el coneixien com el Petitó i el Maria Dolors com la Petitona. La primera comunió del Carles Camprubí Om en un restaurant. Hi havia gana, oi? Pel bateig del Rami, o Ramirín, com li deien. El tiet Ramir i la tieta Anna Maria presenten el Ramirín. El recordatori pels avis. I la censura? La Palma amb la tieta Matilde Camprubí Soler. En Santi amb en Josep de Cal Ramengol, pel camí de la Riera. En Josep Om Puig, el Maties i la Maite Om Camps a les dutxes del Pla de Cardona. La Núria i en Santi tornant del bany de les dutxes cap a casa. A la font de l'església. En Jaume Camprubí i la Núria Om Camps al Pla de Cardona. I en Carles Camprubí i el Maties Om Camps al Pla de Cardona també. En Carles Camprubí Om a les dutxes, al Pla de Cardona. En Carles Camprubí i la Núria Om. Aquest bitxet no sabem qui és. Potser algú s'hi reconeixi.